de targetes anima un personatge, el que farem serà intentar fer-lo molt senzill, d'acord? Llavors, simplificarem els targetons que tenim aquí. Per primer de tot, aquí tenim l'índex de les coses que farem, mout amb les fletxes, fer saltar el personatge, tecles d'acció, llisca d'un punt a un altre, animació que camina, vola pel voltant, animació que parla i dibuixa una animació. La primera és mout amb les fletxes. D'acord, ens diu que escollim un fons i que preparem un personatge. Doncs canviarem el personatge, ens diu que cliquem el Pico Walking i Soccer. Doncs anem a buscar el Pico Walking. El Pico Walking ha de ser gent. Entenc. O no? A veure... No? Fantasia? Sí. Pico Walking, Giga Walking, ha d'estar aquí. Pico Walking, molt bé. L'Scratch l'eliminem. Tenim el Pico Walking i escollirem un fons que diu que agafem el Soccer, però pot ser qualsevol. Doncs com que som de Badalona, el de bàsquet. I diu que afegirem el codi per fer desplaçar el nostre personatge amb les fletxes. Sí? Fletxa dreta, fletxa esquerra, fletxa amunt, fletxa avall i que vagi doncs, o a l'eix de coordenades X o a l'eix de coordenades Y. Veieu? Canvia la X, canvia la Y. Som-hi, doncs. Quan es cliqui la fletxa, això ho trobàvem a esdeveniments. Us en recordeu? Doncs quan es cliqui la fletxa, quantes vegades? 4. 1, 2, 3 i 4. Llavors ficarem la fletxa dreta, la fletxa esquerra. Sí? Ja tenim dos. La fletxa amunt i la fletxa avall. Així ens ho he anat tota l'estona amunt i avall, amunt i avall. Simplement ja poso tota la preparació. Anem a moviment. Codi blau. Suma. Suma AX. AX recordem que era l'eix horitzontal. Suma AX, eix horitzontal, dreta i esquerra. Suma AX. I aquest és AI, l'eix vertical. Suma AI. Suma AI. Llavors, la fletxa dreta ja està bé. La fletxa esquerra, doncs un menys davant. La fletxa amunt ja està bé. I la fletxa avall, menys 10. Si us hi fixeu, aquí els targetons s'han oblidat de ficar un menys per anar cap a l'esquerra. Aquí ja tenim. Si comprovem, anem a comprovar que funcioni. Vaig a tocar les fletxes. Perdoneu, ara. Fletxa dreta, avall. Mireu que cada cop que les pico es mou en el codi, s'activa. Doncs sí, comprovat. Funciona perfecte. Ja tinc el Pico Walking que apretant les tecles de les fletxes se'n desplaça pel camp de bàsquet. Perfecte, pel meu escenari. Fer saltar un personatge. Clar, aquí diu prepara-ho un altre cop i ara ens fa com escollir un altre fons. Jo deixaré el mateix fons perquè és un altre codi. Quan la tecla espai es premi, doncs vinga, som-hi. Quan la tecla espai, i això ho posarem a continuació d'aquí. Això ja ho tenim programat, cap problema. Continuem, és el mateix. Veus, jo el deixo, aquest ens ha canviat tot. Jo no, jo deixarem el Pico i deixarem l'escenari. Simplement afegirem aquest codi. És el que us he dit que intentarem simplificar. Per saltar, quin eix és? Perquè fer que salti? Doncs amunt i avall és l'eix I, amb la qual cosa ficarem el suma a AI. Moviment, suma. Clar, si volem que salti, volem que vagi amunt, bastant amunt, llavors ficarem el 60 que ens proposen aquí, i volem que baixi al mateix lloc que estàvem. Doncs si sumem 60 per tornar al mateix lloc, menys 60. Doncs com que estem aquí, ja... Ui, què m'he passat aquí? No, malament. AX, no, AI. Que després ens passarà
que no ens funcionarà. Vale, AI. I ara un altre cop, suma AI, puc enganxar, menys 60. Sabeu què passa si ara premo la tecla espai? Que va tan ràpid que no ho veig. Ho està fent? Sí, ho fa. Però com que no li he ficat aquest espera, no veig que ho està fent. Me'n vaig a control i li ficarem l'espera un segon entremig. I el segon és molt, encara que us sembli molt poc, realment és molt, ficarem dècimes. I és un punt, no és una coma, perquè els americans fan servir el punt, no les comes. Ara tocarem la tecla espai a veure què passa. Ja està saltant. Si voleu que salti més, heu de ficar una xifra més alta aquí. D'acord? Val. Codi fet. Tecla d'acció. Anima un personatge quan es premi una tecla. Ups, aquí ja ens n'anirem als vestits. Us en recordeu? Si veu veure el tutorial de personatges, recordareu que aquí dalt podíem anar a vestits. Val, aquí ens diu quan la tecla espai. Però què passa? Que jo ja la tinc posada aquí, la tecla espai. N'escollirem una altra, d'acord? N'escollirem una altra tecla que quan la premi, doncs el Pico faci això, de canviar-se de vestit. Sí? Ens n'anem a esdeveniment. Quan es cliqui la tecla, i ara aquí espai la tenim agafada, fletxa amunt, fletxa avall, fletxa dreta i fletxa esquerra les tenim agafades, doncs podem agafar la A. Sí? La tecla A. Això després de les instruccions ho haurem de posar. Val? Diu, canvia el vestit a... Llavors ens anem a aspecte, veieu que és lila. Canvia el vestit a... I aquí ens suggereix Pico Walk. Pico Walk 4, però clar, tenim uns altres. No? Anem a mirar com són aquests vestits abans de dir-li quin volem. Bueno, fiquem-ho ja i ens n'anem a veure-ho, vale? Vestit Pico Walk, i al mig el temps, perquè si no ja sabem que no ho veiem. El temps, posem aquí al mig, 0.3, com ens proposa aquí. Anem a veure els vestits per veure quins ens agradarà. Mireu. Ara està amb l'1. Li podem posar el 2. Podem fer la seqüència de 1, 2, 3 i fins i tot 4. Primer farem 1, 2, 3, mirarem què passa i potser li afegim una coseta més. Tornem a codi. Vale. Pico 2 i Pico 3. Què passarà? Que tota l'estona estarà fent aquests dos, El Pico 1, que és com el veig jo ara, ja no el veuré, perquè estarà fent només aquesta seqüència. Vinga-la. Veieu? L'has d'anar apretant tota l'estona. Li puc posar un altre cop a l'espera 3 segons, 3 dècimes, 0.3, sí? I que canvia el 4. Aspecte, canvia el vestit a Pico Walk 4. A veure què passa. Doncs té una seqüència una miqueta més llarga. Sí? Molt bé. Podríem fer que sempre fes de 1, 2, 3 i 4. Llavors, podríem posar aquí un altre cop, espera, 0.3 i canvia el vestit a l'1. Això depèn del personatge. Cada personatge té diferents vestits. N'hi ha que no en tenen de vestits. Llavors, ara apreto. Sí? Ja està feta. Aquesta seqüència l'hem allargat, ja ho heu vist, però bueno, ho hem fet. I tota l'estona estem treballant amb el mateix personatge, amb el mateix fons. Ara ja veurem que el llisca de punt a punt afegirem un altre personatge. Ens diu llisca de punt a punt. Llavors agafarem un altre personatge que ens llisqui per aquí, amb aquest codi.
Deixem el Pico Walking apartadet i ens anirem a buscar un altre personatge. Primer de tot anem a personatges i com que estem en un camp de bàsquet, jo hi posaré una pilota de bàsquet que volti per aquí. I aquí ens diu quan es cliqui la bandera verda. Vinga, som-hi. Esdeveniment. Quan es cliqui la bandera verda, ja heu vist que he passat bastant, tant del Rocket Ship com de la nèbula. Per què? Perquè ho estic simplificant. Sí? Ho estic ficant tot en el mateix escenari. Vinga, i ara tot això és del bloc de moviment. El besa, llisca i llisca. En el bloc de moviment, besa. I li haurem de canviar. Ara, aquesta posició és la posició on està ara la pilota. D'acord? Ara imagineu-vos que jo vull que tota l'estona s'encistelli. Sí? S'encistelli i torni a anar aquí. Val. El besa no el canvio, perquè és on jo vull la pilota ara, en aquests moments. Vull que estigui aquí. No el toco. Llisca en un segon, llavors aquí sí que em buscaré que la pilota estigui aquí. Llavors farem així. Quina és ara la posició de la pilota? Ja ens ha canviat, fixeu-vos. La posició de la pilota ara és 7, 122. Llavors, llisca en un segon fins a 7, 122. Sí? Ara, cada vegada que toqui la bandera verda, la pilota anirà aquí i lliscarà en un segon fins aquí. I llisca en un segon fins a... Llavors, potser tornem a posar. Llisca en un segon fins a un altre cop aquella posició que teníem aquí, que és aquesta. Bueno, quasi bé, és una miqueta diferent. 11 en menys 96, 11,88. Doncs posarem aquí l'11, que siguin els mateixos perquè torni al punt d'inici. Menys 88. Som-hi. Anem a clicar la bandera verda. Què passa? Toma ja! Doncs la pilota realment va i torna, està lliscant d'un punt a un altre. Aquí ens diu un consell. Quan mous un personatge, les posicions X i Y s'actualitzaran a la paleta de blocs. Què és el que estàvem fent? Jo us he dit, si ara la canvio de posició i la fico aquí, ens canvia els números i aquí també van canviant. Si us hi fixeu, van canviant els números, depenent. Ara estic al quadrant positiu, ara estic al quadrant negatiu, ara estic positiu-negatiu, ara estic negatiu-positiu. Sí? I ara aquí al mig hauria de ser bastant... A veure... Una miqueta més amunt. Al mig, al mig, al mig, al mig... Estem buscant al mig sense... O sigui... Veieu aquí que s'acosta? Mira, la I està totalment centrada, és a dir, de dalt baix estic a la meitat. I de la X, de dreta a esquerra, estic una miqueta cap a la dreta. Hem de tirar cap a l'esquerra. 3, 2... Ai. Bueno. Ui, quasi, ara m'he desplaçat una miqueta d'aquí. Però veieu, no? Que ens dona les coordenades. Genial, fet. Una animació que camina. Val, ho hem fet. Ho hem fet aquí. L'únic que en el Pico hem fet que camini perquè eren els vestits que tenia era de caminar. També es podria canviar la roba si tingués roba diferent, però aquí ens diu que ho faci per sempre. El repeteix 50 vegades. I canvia el següent vestit. Com que el Pico ja, si li dono la A, ja em camina, ja està caminant el vestit, ho farem amb l'unicorn. Anem a buscar el Running Unicorn i el posarem aquí a la pista de bàsquet. O voleu agafar aquest? Que canvi el vestit? No, perquè aquest no està caminant realment. Hem de buscar un que camini. Per exemple, l'Avery Walking. Mira, aquesta. Farem la Avery Walking. La posarem al principi de tot, aquí, i afegirem aquest bloc. Esdeveniment, quan es cliqui la bandera verda, i ara ens anem a moviment. Ves a
Vale, ja, és on està, O sigui, quan es cliqui la bandera verda, sempre que comenci en aquest raconet. Repeteix 50, control. Repeteix i li posem aquí el 50. O també podríem posar per sempre, llavors la Avery estaria tota l'estona caminant. I mou-te 10 passos, moviment, mou-te 10 passos i canvia el següent vestit. Aspecte, canvia el següent vestit. A veure què passa. Llavors això ho està fent tota l'estona. Aquest d'aquí. Cada 10 passos que canvia el següent vestit. Va molt ràpida. Mireu, quan es clica la bandera verda passen dues coses. L'acció de la pilota, que ja l'havíem ficat quan es clica la bandera verda, i la Avery Walking. En aquí potser, entre mig d'això i això, li ficaria una espera, perquè veieu que va massa ràpid. En aquí li posaria un 0.2. Ara. Millor, va més a poquet, va en plan que camina. Si la volem fer una miqueta més ràpid, 0.1. Baixem el temps. I va canviant el vestit de la Avery i va caminant. Fet. Mireu, just ens diu que el consell, que fiquem, si vols alentir l'animació, però va d'afegir un bloc d'espera i provar-ho. Ja ho hem fet. Vola pel voltant. Afegirem un element que voli. Sí? Al fons deixarem el que tenim i afegirem el parrot mateix. O el bat. A mi m'agrada el bat. Mira, com que és una pista de bàsquet, millor el bat. El bat aquest. Li faré una mida una mica més petita. És massa gran aquest bat. Veus? A 50. Aquí a 50. I repeteix 5. Mira, aquest d'aquí, el bat, tindrà dos codis. Un per lliscar i un altre perquè bati les ales. Ficarem aquest codi quan es cliqui la bandera verda i aquest també quan es cliqui la bandera verda. Sí? Podem anar-los fent si tenim... Aquest és de moviment. Doncs ves a on estic ara. Jo estic aquí i llisca, i el que farem serà que llisqui a posicions aleatòries, que vagi per tot arreu, d'acord? En comptes de ficar aquí que llisqui d'un punt a un altre, ficarem que llisqui a una posició aleatòria, aquí, que la tenim. Pot ser que llisqui a un punt del ratolí, que llisqui fins al pico, que llisqui fins a la bola, fins a la Avery. Però bueno, li ficarem posició aleatòria, així ens anirà lliscant per tot arreu. I aquí, l'altre codi és que repeteixi 5 vegades i perquè bati les ales. Som-hi. Anem a control, repeteix 5 vegades, aquí canviarem això i li ficarem un 5, i canvia el vestit, aspecte. Canvia el vestit, espera. Bueno, quants vestits hi ha? 2, no? Doncs així ja ho he fet. Canvia el vestit i aquí és el B i el C i a l'espera 0 punt. Control, espera i control, espera. I aquí hem ficat 0 punt. 0.1 i aquí 0.1. I ara ho provarem. Passaran coses, Cada cop que apreto la bandera verda. I ja ho hem provat. I una animació que parla, que simplement farem que digui hola. Doncs farem que digui hola al pico, per exemple. Tornarem al pico? Sí? I li direm que li afegirem aquest codi i que iniciï un so també, sí? Llavors, en el pico li ficarem això. Tenim tot això ficat, Doncs tiro baix. Esdeveniment. Quan es cliqui la bandera verda, digues hola, aspecte, digues hola durant 2 segons. I quan es cliqui la bandera verda, inicia el so pop
I en comptes de pop aquí, ficarem en registre i direm hola. Mireu, em demana que permeti utilitzar el micro. Permeto, val? Hola! Ho deso. Li puc canviar el nom? Perquè així ja sé que això és un hola. Veieu que ja em fica hola? I ara me'n vaig al codi. Aquí li fico hola. I ara, quan es cliqui la bandera verda, dirà hola. Hola! I amb això... ens faltaria el de dibuixar una animació. Aquest el deixo per després i, de fet, si aneu a personatges, això està explicat. Aquest targetó d'aquí, a personatges està explicat, que és el moviment a través dels vectors. I, clar, l'heu de desar per poder fer canvis de vestit. Doncs espero que us hagi funcionat bé aquest tutorial i ens veiem a la propera. Adeu!